Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a la sessió que fa 7 d'este curs de Valencià C1 d'adults, ja la primera classe que tenim del 2024. Això passa volant, Així que en hores estarem ja parlant del model d'examen, que segurament serà el mateix, i com vos vaig anunciar, de segur que hi haurà alguns canvis. Encara no s'han concretat. Confia que els canvis siguin sobretot de calendari, que ens ajuda a tenir un calendari una miqueta més racional. Confia que això serà el principal canvi, però vaja, anirem informant a poc a poc. Per avui havíem posat una miqueta més de faena del normal, cadascú ha fet el que ha pogut i ho ha enviat els testos, i ara, si voleu, el primer que farem és controlar un poquetet els testos que ho he enviat, així que comencem a compartir. Un segon, pensava que estava salvat. Esteu mirant la pantalla? Entrem en la unitat 7? Molt bé. Bé. Bé, mirem el primer test que tenim per ací. Els documentals per obrir-se al món. En principi, el que se'ns demanava ací, espereu un moment, el tenim, era triar una de les dues opcions i retre un test d'extensió entre 200 i 220 paraules. Tant en una opció A com en la B, que és esta dels documentals, no s'especificava si és un article d'opinió, si és una carta al director, si és un correu electrònic. Per tant, en este cas que en aquestes unitats es dona molt aquest tipus de cas, no han de tindre un model determinat, simplement una redacció. Però no vos feu il·lusions. Quan comencem a mirar els exàmens anteriors, veureu que tots coincideixen pràcticament en algun model. Ui, hem passat. Ara sí. Fem en gran. Diu, la televisió s'ha reduït. La primera, perdó. El món. Recordeu que és un accent diacrític. Dels 15 accents diacrítics que se'ns ha quedat, un d'ells és el de món. Per tant, recordem-lo. Per a diferenciar del possessiu feble, món de mon pare, per exemple. Per tant, aquest accent importantíssim. La paraula món la repetim més del que pensem. Després tenim l'apostrofació. Recordeu que l'apostrofació també es practica amb el reflexiu és. Així que en aquest cas s'ha reduït. S apòstrof s'ha reduït. Almenys recordeu que va junt. No sé si ha sigut una falta intencionada o casual. Així crec que també ha sigut casual. Diu, tan sols puc destacar 3 tipus de programacions. Seria, tan sols puc destacar 3 tipus de programació. I el informatiu, això fixeu-vos, perquè aquestes faltes no tenen importància, però es comptabilitzen. El fet de no estar posats els articles, ja siguin determinats, amb el mateix nombre o gènere que el substantiu. En aquest cas són els informatius. Jo ja sé que ara està mirant, no sé si és algú de vosaltres, que no sé de qui és. És teu, Jesús? No. El meu, sí. Molt bé. Esta falta la tens clara, però repassem. És a dir, feu un repàs sols per a aquestes coses, sense pensar en continguts ni en puntuació. Dediqueu un repàs a puntuació i un repàs a la concordança, que fallem prou en aquest tema. I així, sense molta ideologia, recordeu que molt va acompanyat normalment de la proposició de, per tant, i sense molt detall ideològic. I els documentals. Us vull parlar de si estava dient abans que no hem d'oblidar que el reflexiu se s'apostrofa davant de formes verbals que comencen per vocals, passa el mateix també en la preposició de. Per tant, direm, us vull parlar d'aquests últims. Així tenim altra vegada el documental, perquè no ens hem fixat, perquè sí que tenim clar que són els documentals. Un altre tipus d'accent diacrític d'aixòs 15, a banda del món, és un altre més important encara, que és el del son. Son i es repetim moltíssim que són les formes dels verbs copulatius més destacades. I vam amb accent diacrític. Per diferenciar, en aquest cas, son, pare. Son no du accent i son, si és del verb copulatiu, sí. Després recordeu també que heu de reforçar les formes els pronoms. En la forma reforçada hem de posar la forma reforçada abans del verb. És el cas de me centre en els documentals científics. Per tant, serà em centre.
Recordeu que sí que hi ha un cas en el qual no cal reforçar o fins i tot es demana no reforçar, i és que quan coincidís el fonema del pronom amb el primer fonema de la forma verbal que introduïm. Per exemple, el cas de sap. Si jo dic posar el reflexiu és, si jo dic es sap, queda molt forçat, perquè estem repetint dos fonemes. Doncs en aquest cas s'admet i fins i tot es recomana dir se sap. Passa el mateix en el cas és me celebrar. Podem dir es celebra, però realment queda molt forçat. Per tant, la normativa recomana dir se celebra. Especialment a, fixeu-vos que vos dic jo també molt el que intentem no abusar de la preposició a com si tot fora complement circumstancial de lloc. És una autocorrecció que ens fem perquè pensem que l'en que emprem amb tota naturalitat no sempre és correcte, o en la majoria dels casos no és correcte, i preferim passar-nos a l'A. Per tant, especialment a la segona cadena de televisió espanyola, si tu dius A, d'alguna manera estàs dient que estàs xafant-la o que estàs introduint-te dins. Per tant, serà especialment en la segona cadena de la televisió espanyola, transmeten documentals i històries molt interessants i documentats. Inclou una imatge i sons de... És el mateix cas que hem tingut d'aquests últims, d'orígens. Això sol passar a voltes quan acabem a final de línia amb una preposició i després comença una paraula per vocal. Després tenim així fotografies, que m'ha paregut que la I tenia un accent en la I. Perdó, que la paraula tenia l'accent en la I, fotografies. Jo crec que ara no estic mirant-lo. Per al muntatge de guerra es troben. Doncs això m'he colat jo ahí, perquè m'havia paregut que sí que tenies l'accent, però estic mirant-la ara bé i no té l'accent, per tant està ben escrita. Retira això. Això està ben escrita, perdó. Tota la documentació es oferís, recordeu el reflexiu és, davant de verb que comença per vocal, s'apostrofa. Per tant, s'oferís sense aparent tall polític. I les persones implicades serà han desaparegut. Estem parlant de persones, plural, per tant serà han desaparegut. A més, es tracta de documentació que quasi ningú coneixia abans del transmetre, serà de transmetre el documental. Molt bé. Repassem un poc l'estructura del test. Està ben estructurat en paràgrafs. Jo l'únic és que recordeu que sempre al final hem de posar com una conclusió en tots els textos, independentment del model. I així notaria jo en falta aquesta conclusió, que aquesta conclusió no és una idea nova respecte a l'opinió que has donat de documentals, sinó que seria un poc una recapitulació de tot. Jo sí que veig, per exemple, una bona introducció, que seria esta. Després ja entres a parlar dels documentals, expliques concretament la part més destacada dels documentals així, i que podia ser la conclusió no l'acaba de veure jo de conclusió, saps? Com un resum de tot l'anterior. Ara estem mirant, ja vos dic, en l'estructura i en el contingut, després de mirar les faltes. I el titular en principi és documentals per obrir-se el món i molt bé. Continuem. Carta al director. Recordeu, les característiques de carta al director és, com si fos una carta normal, necessitem un començament, una manera d'adreçar-te a qui és. Necessita també que estiguen signades i necessita també que estiguen datades. Les cartes al director, per què han d'estar datades? Perquè no deixen de ser opinions personals. Per tant, tu pots tindre una opinió personal en un dia determinat i ha de quedar de constància que tu la tens en aquest dia. No és un article d'opinió, que és més consistent, sinó una carta al director es considera una rèplica, normalment a una notícia que apareix. Per tant, en totes les cartes al director, importantíssim la datació i el lloc. Així està bé i l'únic que ens faltaria és dir, ja que posa Albalat València, dir 15 de desembre al Albalat València. És data al final de tot. Sí. Així, per exemple, el que podríem és abrochar un poquetet esta primera línia, estimar senyor director del peix, el peix fregit, no cal del diari, perquè sí que
dona una sensació visual d'una frase molt llarga per a ser simplement un encapçalament. Aquestes són ja coses per a refinar. Cosetes que tenim en aquesta primera línia realment important. Director va en minúscula. Director perquè director de diaris n'hi ha molts. Senyor director del diari. El peix fregit, recordem que si este és la denominació, hem de respectar-la i que, per tant, la denominació no pot fer contraccions. És a dir, diari de, si jo diga director del diari de El Peix Fregit, jo no podria unir DMSL i dir del. Per què no podria fer-ho? Perquè se suposa que els noms de les capçaleres dels diaris són marques registrades i el que està registrat és El Peix Fregit com a tal. Normalment també cal dir que els titulars, els noms de llibres, les capçaleres dels diaris, normalment va en mayúscula la primera, en este cas el peix fregit. Continuem, diu, el passat 28 de desembre va llegir al seu diari, serà va llegir o vas llegir? Vaig, seria la primera persona. El seu diari que parlava de cantants. El mateix escrit l'autor es va referir a l'artista. En aquest cas hem de trencar la contracció al i dir a l'artista. Fixeu-vos que té preeminència l'apostrofació respecte a la contracció. Un alacantí al que no. Com que estem parlant d'una persona, no serà el que, sinó el qual. El qual de jove el va donar... A mi, sincerament, aquesta estructura no m'agrada. Intentem en les estructures no emocionar-nos excessivament. Hi ha estructures que són molt creatives, que són llicències que pot fer un escriptor, però nosaltres intentem no jugar a aquest experiment. Encara que la frase s'entenga, siga sobreentesa i així, un alacantí al que de jove el va donar per... Podem ser una miqueta més estricte, per exemple, que va triar o que va dedicar-se o que, com jo he posat així, va voler dedicar-se al cant flamenc. No m'acaba a mi este gir. No és que sigui incorrecte, però per això he posat la barreta. La música pop sempre dona més exercici professional. Com que la música pop sempre dona més exercicis professionals, Pere va decidir adaptar el flamenc a estil popular, serà a l'estil popular. Se m'ha posat en mayúscula, però és en minúscula, a l'estil popular. Aleshores, a poc no, a poc, recordeu que a poc no existia, és a poc. Se suposa que es nomenaven en passat, que estem parlant d'una acció que ella va fer fa temps. Per tant, serà ell els anomena concerts íntims, actuacions plenes de força i sentiment. Recentment, així jo posaria una coma, han estat 3 àlbums molt anomenats que formen... Trilogia del Caragol se suposa que és el nom d'un àlbum, no? Però anomena, volia poner en present. Ell els anomena. O, bueno. Recentment, ell els anomena. Avui en dia s'anomena concerts íntims, no els anomena. No, present. Volia posar present. Molt bé. Doncs si volies present, jo he entès més que era passat, però vaja, Sí. posar-lo en present. Però, no, le pregunte per si estava mal en present. No està mal. Passat, anomenar. Vale, molt bé. Recentment faltaria una coma i la trilogia del Caragol realment és un àlbum, és un títol propi, se suposa, no? Sí, és inventat, però sí, se suposa que és... Clar, per tant, aquesta trilogia anirà entre cometes, per saber-se que és un títol. Pensava que no se podien poner cometes. Sí, perquè és un títol literal, no? Seria la trilogia del Caragol. Com el diari, el peix fregit. Clar, no? sí. Així el que passa és que en aquest cas se suposa que és d'una altra llengua, no? La trilogia, o com seria? És la trilogia del Caragol o... Sí, he intentat posar-lo en valencià. Molt bé. Com és tot inventat, doncs bé, deixem el Sí. Caragol. Molt bé. Fins i tot col·labora. Col·laborar, pense jo, que és passat més que present. Però ho deixa tu. Present, també. No? Aquesta trilogia l'ha fet ara?
Actualmente, además de la trilogía, ahora colabora amb altres. Molt bé. Doncs, si és així, Sí. deixem en present, Artistes com Rosalén, El Canca... Però ahí posaria jo una coma, que és músic, no es limita a la bona música, també composa, el composar i compondre. Quan estem parlant de crear, estem parlant de compondre. A vegades pensem que el compondre és molt col·loquial, però no és que siga col·loquial o no, és que és l'única forma de crear, compondre una peça, crear una peça. Per tant, en aquest cas serà també compon unes lletres dignes del nostre temps, no? Jo crec que es refereix al nostre temps, no? Sí. Plenes d'actualitat, faltaria l'apòstrof, de l'apòstrof d'actualitat, unes i tendresa a altres. Aleshores, jo posaria una coma, aleshores està. Per finalitzar, vull donar les gràcies com director, no com a director, perquè estàs dient que ell és el director de veritat, no és com si fos un director. Recordeu la diferència entre com i coma. Realment sempre hem de posar coma, perquè quasi sempre estem referint-nos a en qualitat d'una cosa certa, no una comparació. Jo com director diria aquestes coses. Si jo dic la frase jo com director diria aquestes coses, estàs dient que no eres director. És a dir, que si jo fora el director, jo ara estic fent-me passar per director, jo diria tal cosa. Però si no, estàs dient que ell és com a director, que realment és el director. I així una coseta, jo crec que a Eva també li ha posat el tema, este és pecat a minuta, però vaig, així que ho hem de saber, que així com en castellà la M de Maria en els noms se simplifica posant una A volada, en valencià, encara que el nom no estigui en valencià, és més recomanable posar M punt. Perquè no és propi del valencià posar les A volades. Una cosa és respectar el nom. Si és Jesús, no dir Jesús, dir Jesús. Però en el cas Eva Maria, tal, Jesús Maria, tal, posem M punt millor. Però I ahí que... l'accent no el tocaria. No, l'accent molt bé. L'accent sí que està més, una persona pot optar o bé perquè siga valenciano parlant o perquè és un personatge públic, pot valencianitzar-se el Sánchez i posar amb accent obert. Per això és una decisió de la persona. És una manera de valencianitzar, és a dir, sabeu que Sánchez equival al cognom Sánchez. Però una persona pot optar per no recuperar el Sánchez, que normalment, si la seva família, encara que sigui Sánchez de València, era Sánchez, i pot optar per posar l'accent en la A. O García, per exemple, una forma de valencianitzar el cognom García és no accentuar la IA. Bé, el que sí que és important, a banda del tema este de la EMA, que és un poc anecdòtic, és que nosaltres en la datació hem de posar la població completa. De poc aprofita escriure en diari d'Albalat quan n'hi ha 3 d'Albalat. Hem de dir Albalat de Sorells. I després la denominació correcta de la ciutat és València amb accent obert. Posaríem accent obert. Continuem. Esta també és teu, no? Crec que Jesús. Sí. Este és un article d'opinió. L'article d'opinió es caracteritza perquè hem de posar un titular que normalment estarà en mayúscula i que després hem de posar l'autoria. Si com en carta al director la posem baix, diguem la datació i la procedència, en aquest cas posem el títol, com he posat jo ahir, i després posarem l'autoria baix. En el cas que siga un article d'opinió, no comencem amb una salutació. La salutació que sí que fem en cartes al director, que tampoc normalment diguem bon dia, però sobraria allí i sobraria sí. Després han passat molts anys des del naixement, recordeu que DMSL es fa una contracció, és del, distància accent obert en la... Després posaríem una coma també. La ràdio, recordeu que la I i la O no foren dictón, per tant la paraula és ra, di, o, accent obert en la A. Tots fets històrics i tots revolucionaris. Aquesta frase no la podem deixar d'aquesta manera. Ja sabeu que jo vos recomano frases curtes, però en totes les frases curtes que posem necessitem un verb.
I en tots fets històrics i tots revolucionaris no hi ha cap verb, per tant, no és correcte. Direm, tots són fets històrics i tots revolucionaris. També es podria simplificar la frase i dir tots són fets històrics i revolucionaris, i no caldria dir tots. Això ho deixem a les vostres mans. Per tot això, ahir posaríem una coma, va ser l'antesala de la revolució total que va suposar el ara quasi... el ara seria l'ara quasi omnipresent internet. De totes maneres, la frase esta no m'acaba, és a dir, ell i ara s'apostrofaria. Però fixeu-vos que no m'acaba a mi la frase. Vaig ser, per tot això, vaig ser que vaig no seria vaig, sinó seria va ser, no? Jo o va ser l'avançada? Tercera persona, no? Tercera, sí. Tercera, Ahí posaríem va ser l'avançada de la revolució total que va suposar o que arribar a la quasi omnipresent internet. El ara quasi omnipresent internet és un tipus d'estructura molt atrevida, també com el que hem comentat en l'altre test. Intentem no ser excessivament atrevits en les estructures. Anem a ser un poc més conservadors perquè nosaltres no tenim suficient maduresa com per a exposar en frases que queden molt sobreenteses, perquè pot ser que aquestes frases estiguen ben construïdes i se senti figuratiu en castellà, però que en valencià no existisquen i nosaltres no ho tenim clar. Per tant, no abusem massa. Després, a l'any 1969 diríem l'any 1969. Sobraria la A. No va, però assumida, però no va ser cap a l'any 1966 cap A, faltaria A. En 10 milions d'ordinadors d'apòstrof ordinadors actualment, o sigui, en coma. I una altra cosa també que no vos aconsella molt perquè al final genera dubtes és acabar les enumeracions que s'admeten més coses amb 3 punts. Jo crec que queda més clar per a les persones posar un etcètera, un etc més punt. Perquè al final no sabem si realment són 3 punts, que significa una enumeració que continua, o és que se t'ha escapat algun punt més del normal. Sempre genera dubtes. Jo, per tant, som més partidari de l'etcètera, que estalviem el mateix, perquè etcètera són 3 lletres i així són 3 punts. Molt bé. Va néixer a l'any, recordeu, l'expressió no és a l'any, sinó l'any, el que siga, per tant, sobra A. Va existir tota la vida, serà tota la vida. Aleshores, ahir posaria una coma, però també fixeu-vos, això ho posar jo en negreta, perquè mireu on tenim un aleshores i on està l'altre. Pràcticament no hi ha quasi distància. Intenteu en aquest cas buscar un sinònim, o potser no cal dir aleshores. En compte de dir aleshores el nostre costum per a comunicar-nos han canviat, simplement començar la frase els nostres costums per a comunicar-nos han canviat. Aleshores també té el sinònim llavors, podríem posar llavors. Això el que preferim. Eines facilitades per internet no seran per internet. És accent tancat en la E. A més, que jo posaria així una coma, i esta oració que no és molt correcta, és a dir, a més pots participar en una conversa d'empresa amb 10 col·legues sense eixir de la teva casa o fer la compra, és a dir, estàs marcant 2 opcions, per tant no pots fer un punt. Jo ja vos dic que les frases no han de ser llargues, però perquè no siguin llargues, no digo, perquè no es fa tan llarga, posa el punt i continua de la mateixa manera. No. Jo intentaria no fer-les tan llargues i, sobretot, fixeu-vos quan feu un punt si té raó de ser o no. Tot i això, de la revista Som Internautes, ahir la posaria en cursiva, també com hem fet a DES, a més d'informar, d'apòstrof informar, l'aire, no l'aire. Molt bé. Esto no sé si és l'últim, este d'Eva, no? Una pregunta, Lluís. Passa a l'altre? Quan escrius, jo no sé posar recursiva, pose La cometa, les cometes. dobles cometes, no? Sí. Dobles. Sí. De totes maneres, escrius en el Word, no? O no? Sí, no, sí, però quan que escrius a mà, sí, en el Word, claro, es pot. Sí, Sí. molt bé.
Bé, sí, posa les cometes, no hi ha cap problema. Digue'm, claro, sí, claro. Vale. Claro. Respecte a la programació de la televisió, ara per ara, se suposa que si estem fent una redacció, per això no hem posat un titular. Bé, ara per ara, molt bé, els connectors, que va ser especialista en connectors, jo diria que el que més m'agrada, jo així li intentaria pegar una volteta, perquè fixa't que acaben dient, jo diria que el que, un què, el què. Jo diria que, o simplement faria un punt, ara per ara, els programes que més m'agraden són els documentals. Hi ha determinades estructures que hem d'evitar la repetició. Construir-les un poquetet. A veure, està mal esta frase? No està mal. A veure, no hi ha una falta ortogràfica, però sí que podem dir... Digues? Que ara que la llisc una altra volta, que està com molt enrevessat, com molt traduïda de castellà al valencià. Sí. Intenteu això, no ser repetitius i no innovar. No digo esta frase que queda perquè pot ser que en castellà queda molt bé, en valencià no, i busquem les coses senzilles però ben dites, amb els seus connectors, com fas tu, però que siguin això més senzilles. He trobat en aquest un al·licient que poc abans, jo així llevaria la coma, un al·licient que, i ara diria, poc abans, perquè el que està aclarint realment és poc abans. Trobava en cap classe de programa. Ja dic, aquestes dues línies estan una miqueta, no estan mal escrites, però sí que podem dir-les d'una altra manera. Hi ha documentals de tota mena, patapam, patapam, i els 3 puntes. Et dic el mateix, que a mi m'agrada més, etcètera, perquè queda més clar. Perquè si no, a voltes pareix que aquests 3 punts es despistem. I diem, no, és que s'ha enganyat posant més punts, I no parem atenció a que realment estem fent una enumeració que continua. Això sí, si poseu els puntets, recordeu que sempre són 3 puntets. Ho heu fet bé, tant un com l'altre. De tota mena, de tot el que pugues imaginar. Nosaltres posem de tot el que pugues imaginar, i aquesta frase queda un poc, no sé, jo diria, hi ha tot el que pugues imaginar. Saps? Començar amb el D no l'acabe... O hi ha de tot el que pugues imaginar, que jo he posat ahí. És una opció. Jo he posat la barreta, quan vos posa la barreta és que necessàriament no és una possibilitat. De fet, a mi se me fa... Se me fa... Molt bé, jo dic, estava mirant i tampoc. Se me fa, realment no se me fa. Se me fa. Jo crec, mira, també te l'ha corregit mal. Se me és el pronom me. Se me fa. I tu has posat pronom me i un verb al costat de un verb que hauria de ser, si posem en la forma auxiliar haver, hem de posar un participi, però ahí no està el participi. Se'n fa, per tant serà se'n fa, com està així, sí que està així, se'n fa prou complicat triar un per a veure. Així precisament aquesta frase ens ve bé per a començar a repassar el que tenim avui de teoria, que és el tema de l'en i el i. Recordeu que en valencià no se sobreentenen les frases com passa en castellà. ¿Cuántas manzanas tienes? Tengo 5. I punt. En valencià necessitem acollir-nos a un pronom que no existeix en castellà, que és el en, que està substituint els complements del nom. Així, en este cas, a mi se me fa prou complicat triar un per a viure. És triar un d'ells, és a dir, perdó, per a veure, no per a viure. De viatges, d'animals, d'història. Triar un d'ells. Per tant, ahí serà triar, guionet, ne, diria jo. En primer lloc, si eres amant de viatges, et poden transportar en llocs que possiblement, si eres amant dels viatges, és que la frase està... A veure, en primer lloc, si eres amant I dels si viatges... estava jo molt. Se suposa que estem parlant dels documentals, no? Sí. En primer lloc,
Jo ahir diria els documentals, perquè és que començar... En primer lloc, els documentals, si eres amant dels viatges, et poden transformar a lloc. I jo hi faria un punt, diu, possiblement no hi hagis pensat mai a arribar o a arribar-hi, arribar allí. És a dir, jo ahir ho partiria en 3 oracions, que queda una miqueta més clara. Per altra banda, explorar la curiositat de la vida, on està el verb ahir? Per altra banda, explorar la curiositat de la vida animal. Es podria, bueno, Es podria, o t'ajuda a explorar, t'ajuda. o pots explorar, com ell ha posat ahir, és una noció, per això vos la poso en barreta, la curiositat de la vida animal. Sempre es pot aprendre molt d'ells, sense manejar-te del sofà. Jo ahir crec que posaria una coma, perquè realment és un aclariment de l'oració, perquè realment sense manejar-te del sofà no és una oració. Sí. Ahí està un poquetet. A més, l'especialitat d'aquest programa fa que mostren imatges molt realistes a fi que jo ahir la coma diria a fi que la persona pugui veure més enllà d'on veu, a veure com la resolem. És que, a més, l'especialització d'aquest programa fa que mostren imatges molt realistes. Jo no sé si faria que fora part de la mateixa oració. És que va ser resulta molt llarga. La precisió d'aquest programa fa que es mostri imatges molt realistes, a fi que la persona pugui veure's més enllà d'una veu de l'ull humà. És a dir, no veig que tinga la suficient força com per a fer la oració a banda. El que passa és que si lleva el punt de veure és que això queda una macrofrase. Però realment, esta frase complementa esta i ha d'estar dins de la mateixa, però una miqueta no tan extensa. La veus que no està molt clara? No està gens clar res. Res, és que no sabia per on corregir-te així, perquè, a veure, realment no hi ha... Està tela. Sí, però intenteu per això, busqueu oracions curtes. Això és que fem les oracions llargues, perquè nosaltres en el cap tenim clara la idea que volem dir, sí. I hem dit, pum, vale, que vinga la idea. Però si la idea queda molt llarga, després has de dir, com si estigués en una carnisseria, anem a tallar la idea, pum, pum i pum. I ahí ha faltat un poc de carnisseria. Sí. Per descomptat, és important esmentar que per descomptat, és important esmentar, jo crec que llevaria a la coma sí, que s'especialitzen molt a l'hora d'ensenyar una imatge. Punt. Com és de quantitat, quan més impressionant, millor. Per tant, serà quant. Més impressionant, millor. Pel que fa, ahir no podem posar la coma. Pel que fa a les bandes sonores que utilitzen, ahir sí, pum, cal dir que són increïbles. Sens dubte, un bon complement, ahir faltaria un verb. Són un bon complement per a fer del documental un atraient, no? Sí. En la meva opinió, pense que són programes que mai passen de moda. En comparació de reality, reality no existeix com a tal, no està reconeguda, és un estrangerisme. I, per tant, l'han d'escriure com l'anglicisme, que és reality show, no un reality. Posaríem, a ser possible, tota l'expressió anglesa de televisió que són temporals i que sempre són els mateixos. Diria que són temporals i sempre els mateixos. Si no repetim el son i el son, per això l'he posat en negreta. Molt bé, encara que... Digues, Eva. No, que, mare meua, A veure, jo crec que era un... cada frase... Este sí que és un article, no? Recorda que este és un article d'opinió, per tant... Cartes al director, sí. Este era cartes al director? Molt bé. No, estava pensant que era l'article d'opinió, és de veres, carta al director. Bé, si és carta al director, això que t'he posat així no és correcte tampoc. L'he posat pensant que era un article d'opinió. Article d'opinió ja sabeu que el títol en mayúscula i l'autoria. Carta al director, diria, estimat director, el títol el posaríem ahí, diria, estimat director, voldria manifestar la meva opinió sobre aquest cantant. Després posaria Maria Fuster València i la datació, com hem dit adés. Dit això, primer aquest xic
d'un poble de l'Horta Sud de València. Faltaria el verb. Aquest xic és d'un poble de l'Horta Sud de València. I una altra cosa que no t'he corregit és que si estem parlant de l'Horta Sud com a comarca ha d'estar en mayúscula. Que sempre anava cantant, jo diria, llevaria el que no podem començar l'oració amb el que, i diria, sempre anava cantat per tot arreu. Punt. Començar la seva trajectòria en les festes dels pobles d'aquesta comarca, coma, fins a fer-se tot un nom. Perquè així no hi ha un verb en este tros. Després, algunes estan carregades. Aquestes són plenes, així doncs les lletres no et deixen indiferent, estan carregades de contingut. Algunes molt emotives, jo diria, algunes són molt emotives, o diria, estan carregades de contingut, com algunes molt emotives, altres molt jovials i altres amb molt de pes social. Així se m'ha colat un 7 i ahir també. El 7 realment és una barreta, que ahir s'ha posat. Recent nascuda no existís i ahir podien... Ui, Badona, mare meua, és Nadona. Nadona, si queréis. Badona no. O acabada de néixer si vols posar, però no recent nascuda. Ahir tinc jo dos faltes, el Badona i l'acabada. Després, finalment, m'agradaria dir sense la coma, que és un cantant, compositor i músic molt recomanable. Cal donar l'oportunitat a la teua llista de reproducció. Ahir sí que faria un punt. Ahir sí que aprofitaré perquè ja és una altra idea. Punt, serà una experiència molt enriquidora. I finalment el Maria, que és M. punt. Així has fet les dues coses. El punt i la A. Has quedat bé amb tots, Molt bé. ¿Qué sería? NMA punto. No, M. punt. Y el A, ¿no? No, el A se lleva. No se especifica que la M en ese cas podria ser de Miquel o podria ser de Maria, però no es posa la volada. No es posa. No es posa. Molt bé. Anem al següent. Este sí que és un correu electrònic. El correu electrònic molt bé. Jo crec que normalment el gènere dels textos sí que té clars de normal, en este cas i en uns altres. Així jo sí que veuré la paraula email, perquè com que tenim la paraula correu electrònic, doncs posem correu electrònic. Després, per altra banda, jo ahir en compte de dir, perquè fixa't que has dit per una banda, per altra banda, digues per una banda i per una altra part, per no repetir banda i banda. Aquestes coses realment, ja vos dic, no són faltes, però sí que ajuden a millorar el nostre discurs. Diu, en segon lloc, si vas des de la nostra casa al centre del poble, cal observar com hi ha més brutícia com més llum d'aquest estàs. Això pense que s'ha degut a la reducció d'ajudes a aquests sectors. Per què no fas aquesta frase més senzilla? Diu, pense que s'ha degut a la reducció d'ajudes d'aquest sector. I ja està. En referència a si sobre la coma, a veure, normalment en tots aquests connectors o aquestes estructures va una coma, però a vegades aquests connectors o aquestes estructures necessiten d'elements al qual estan referint-se i realment tot això forma un grup en referència a la crescuda que ha tingut el poble, coma, he de dir que ella, coma, han augmentat els servicis, la qual cosa sobre aquesta coma, perquè quan posem la qual cosa en una de relatiu no podem posar la coma, és molt positiva. Per consegüent, cal remodelar els mitjans de transport i, en tot cas, augmentar los. A què s'ha referint a augmentar? Els mitjans de comunicació, augmentar-los. Per tal de fer el poble més accessible. Així, realment no és una oració independent, forma part d'aquesta oració, per tant serà una coma. Coma per tal de fer el poble més accessible. Aquesta està bé. Molt bé, aquestes són les opcions que teníem. Molt bé, tot això és el que hem vist. I ara passarem al monòleg i al diàleg. O sigui, de cas, per a no estar tan... Mireu, anem a fer ara el monòleg, passem a la teoria i després passem al diàleg. I així vosaltres també actueu, que si no... Anem a fer el monòleg. Així el monòleg
El tema proposat és els humans hem alterat l'atmosfera i ha aparegut el canvi climàtic. Crec que no és una novetat per a ningú i més després del que hem passat aquest estiu. Fes-ne una exposició. Així tenim unes idees. L'estructura d'aquest exercici és clarament la d'un monòleg normal dels exàmens que veurem després. Un tema i unes quantes idees. I a partir d'ahí, acord. Tenim 3 minuts. Em té igual qui vulgui començar perquè ja saps per a els dos. Molt bé, doncs mira, comença ell i ja està. Comença Quan tu ell. diguis. Jo Ah, sí. molt bé, jo dic, No, home, jo. mira que bé. Tens la idea i la llances a ell. Molt bé, molt bé. Anem a fer los dos. Pobre. Vinga, Quan tu digues, Lluís. un segon, espera que Que vaig a repassar alguna cosa. estic buscant el cronòmetre. Ah, ja estic. Molt bé, avant. Ja. Una vesprada, soc Eva, representant de l'Associació de la Defensa per a la Natura i avui tractarem el tema del canvi climàtic, que tots escoltem però que no ho tinguem de tot molt clar. Per començar, caldria dir que el clima mundial ha evolucionat sempre d'una manera natural, encara que ací a l'associació rebem unes xifres de proves que es realitzen arreu del món i s'adonem que en l'actualitat està canviant d'una manera molt perillosa en molts factors, com poden ser la productivitat dels ecosistemes, la capacitat de recuperació a nivell social i a nivell econòmic, a més a nivell de salut i de benestar. Per tal fet, des de les diverses associacions que estiguem relacionats amb el tema del canvi climàtic, estiguem fent una forta campanya de conscienciació. Per una banda, per a poder entendre bé el que és el canvi climàtic o què causes provoca, caldria parlar dels gasos que provoquen efecte hivernacle. Així doncs, aquests són, per exemple, el diòxid de carboni, l'ozó, l'òxid nitrós, el metà, entre altres. Per consegüent, quan més emissions d'aquests gasos quan augmenten les emissions d'aquests gasos, cobreixen la Terra i atrapen el calor. Això fa que contribueixin al calfament global i ara mateix el món escalfa molt més ràpid que abans. Pel que fa a les causes del canvi, podem dir, per exemple, que a nivell de generació d'energia generem electricitat a partir de combustibles fòssils com el carbó i el gas. Aquests produeixen diòxid de carboni i òxid nitrós, que són gasos d'efecte hivernacle, com també els productes de fabricació, les fàbriques, les indústries, la construcció, ocorreix tot el mateix. També tindre en compte la tala dels boscos, que moltes vegades és necessari per al pastoreig, però que al talar-los emetixen carboni a l'ambient, ja que el que fan és absorbeixen el diòxid de carboni. També en la producció dels aliments provoquen emissions de gasos de metà, de diòxid, entre altres. Tot això deixa unes conseqüències molt desfavorables a la humanitat, com poden ser augments de les temperatures i tormentes molt fortes. Per acabar, dir que s'estan prenent mesures per a solventar totes aquestes situacions. D'acord. Bé, a resoldre el tema, el temps l'adequat, l'estructura també l'adequada, no t'has perdut en coses abstractes, la veritat és que bé, o sigui, que l'exposició correcta. M'ha agradat també el fet que improvisares, perquè així no et diu que estàs defendent a tal entitat o que eres tal, això ho has assumit tu i me pareix que és el que hem de fer sempre. Aquest toc de teatralitat, encara que així no te l'exigeixen, esta vegada sí, t'exigeixen molt poc, però posem-lo, i a mi això m'ha agradat. Cosetes que tenim així. Tinguem del tot clar serà tenim del tot clar. No cal dir la forma de subjuntiu, sinó indicatiu. Tenim del tot clar
Després hi ha una cosa que no estic segur, però m'ha paregut que has dit quant augmenten. Quant és de quantitat i serà quan augmenten, en el moment que augmenten de temporalitat. Per tant, sobraria la T. Recordeu també l'estructura de a nivell de, que no és correcte, a nivell de generació, sinó en la generació tal, i després tenim així dos formes verbals que no estan correctes. Ocorreix, que és ocorre, i emitixen, emeten. Ocorren i emeten. I després, tormentes, tempestes, diríem. Molt bé, però vaja, està bé. Anem amb el teu monòleg, Jesús. Per lo menos aquesta vegada no Per he lo dit menos molt no, almenys. Ai, no, almenys. Que- Ai, mare meva, no he dit el tinc que tinc que llevar-me del cap. Sí, l'únic és això, controlar un poquetet estos verbs irregulars, de la segona els socorren i els emeten, i la resta bé, està tot molt bé. Doncs bé, Jesús, Molt bé, a veure si m'eix la veu. sí, intenta-ho, vinga. Sí. Bé, bona vesprada. Us vol parlar dels humans i com hem alterat nosaltres l'atmosfera. I per això ha aparegut el molt desastrós canvi climàtic. En primer lloc, us vull parlar de les causes del canvi climàtic. Crec que per la contaminació, l'ús de combustibles fòssils, com són el petroli o el carbó, es produeix molt excedent de diòxid de carbono. La tala d'arbres, a més de les bosques desapareguts, no ajuden a recuperar el diòxid de carboni. Hi ha molt fem i desfets que, sense tratar, que s'abandonen i produeixen molt fem. El consumisme és l'altra arma per donar més contaminació a l'atmosfera. Les conseqüències del canvi climàtic, aleshores, estan clars que són els descens de les temperatures, les estacions no segueixen el seu curs natural, i hi ha afeccions a les animals i, per supost, a l'home. Migracions, fam, el canvi climàtic produeix tempestes, pluges molt perilloses, i fins i tot no he parlat, però abans devia d'haver inclòs els gasos d'efecte hivernader, altre aspecte que causa el canvi climàtic. I les possibles solucions que us vol contar és, en primer lloc, reduir el consum de combustibles fòssils, per supost, i el consum en general. Hem de reciclar, de reutilitzar les coses i, a més, reparar-les quan es trenquen. Per això, és tarea de tots, encara que els polítics, els governs, poden fer molt més, si ells volgueren fer-ho. Malgrat les economies, Anem acabant. el canvi climàtic sigue endavant i no es pot parar. Entre tots hem de respectar el medi ambient. Gràcies. Molt bé. Una miqueta menys de velocitat. Encara hauries de baixar un poc la velocitat perquè hi ha alguna coseta que se t'ha escapat. Les idees B, què tenim per ahí? Cosetes, mosatros, nosaltres. Recordeu l'atmosfera, no l'atmosfera, com és en castellà, sinó l'atmosfera.
Tindre clar també la concordança de l'article i del nom. Així hi ha algun cas que sí que l'has corregida. Per exemple, has dit els estacions i després sí que has dit les estacions, però en algun altre cas, per exemple, les possibles solucions seran les possibles solucions. Després també una obligativa, devia d'haver, com que és una obligativa havia de ser havia d'haver. Després recorda també hivernador o invernador, has dit és hivernacle. El pressupost, recordeu que no és correcte, encara que s'escolta molt, i diem és clar, s'entén, però no pressupost. Després també una combinació de pronoms que no existís, recuperar-los, no, serà recuperar-los. Recuperar-los. Tarea de tots és tasca de tots. Poderen fer, no sé, és que has dit, no acaba de pillar, serà de poden fer-ho, que era més senzill, però ahir el verb no sé quina forma s'ha adoptat. I finalment una que no sé si fonèticament s'acaba d'intensificar o no, que és respectar. No és respectar, sinó respectar tenint en compte que després de la E va una C, respectar. Molt bé. Doncs ara, si voleu, passem a la teoria que tenim per avui i després tornem al diàleg i així... Esta teoria és per a tot l'any, un poquetet ja estàvem explicant la que era el tema de l'en i l'I. En el llibre la tenim tota explicada i així la tenim a través d'uns quadres que són com unes pindoletes que un poc s'arriben millor. No diu així res que no estiga posada en la teoria, de fet, la podem comentar l'altra. Hem de saber diferenciar l'en i l'I. L'en ja vos dic que no té un equivalent clar en castellà. L'I tampoc. Equivalen a un complement circumstancial en el cas de l'I. I en l'en és un complement que va introduït en tots els casos per la preposició de. Aquesta és la definició un poc més col·loquial i menys exacta, és a dir, menys teòrica. Però realment qualsevol complement que mireu que va introduït per la preposició de es referirà al pronom en. I ja vos dic la resta al I. Així diu, morfològicament, el pronom en pot adoptar 4 formes diferents. Això és el primer que hem de saber, que la forma reforçada que va davant del verb és en, que si aquesta forma reforçada, si el verb comença per vocal, serà n apòstrof, que darrere és la forma ne, i que si el verb acaba en vocal no serà la forma ne, sinó apòstrof en. Després, que substitueix a un substantiu indeterminat, és a dir, si jo dic necessite fulls, no estic dient necessite els fulls, perquè si jo dic necessite els fulls, diré no els necessite. O no, si jo dic necessite fulls, que no està els, diré no en necessite. O com està en esta oració així, no en tinc 3. Mireu, per tant, la importància que té si hem d'emprar el pronom en, mirar si al costat del substantiu que està substituint-lo hi ha un article o no. És indeterminat o determinat. Perquè normalment quan hi ha un article determinat, la, el, les o els, aquest article passa a transformar-se, es transforma en pronom. Passa d'article a pronom. Si jo haguera dit així, com vos estava esmentant, necessites els fulls, no els necessite. Els fulls seria, i en este cas, com que no ho tens, no en tinc 3. Tens gana? No en tinc gens. També la gana no va en article, i fixa't que així es veu més clarament la preposició de, perquè jo diria, jo no tinc gens de gana. Volia taronges, però no n'he trobades. No volia les taronges, sinó volia taronges. No he trobat de taronges. De taronges. Però estem parlant que no... Fixeu-vos que en tots aquests casos el tenim sense article. Ha arribat algun paquet? Així tampoc tenim el determinat. És algun paquet per a mi? Sí, n'acaba d'arribar un de paquet. Algun paquet. No diguem el paquet. Pot substituir també a un grup nominal indeterminat. Així són les veu més clarament. Vols aigua de l'aixeta? No, no en vull, que realment seria no vull de l'aixeta. Tens llibres de poesia? Sí, és clar que en tinc, que seria sí, és clar que tinc de poesia.
També pots substituir el nucli. Vols aigua de l'aixeta? No en vull de la font. Així està referint-se a de l'aixeta. I diu, no vull de l'aixeta, sinó de la font. Tens llibres de poesia? No. Només en tinc d'assaig i no de poesia. Aneu parant-me, si hi ha alguna cosa que no... Va bé? Eva, va bé? Sí. Molt bé. Continuant el pronom en. Actua per a substituir el predicat del complement dels anomenats verbs actius. Ets soci d'algun club? No, però me'n faré pronte. Tu podries dir no, però em faré pronte d'algun club. Ja tenim també la preposició d'algun club. Esperava que l'anomenaven director general, però al final no n'han nomenat. De què no l'han nomenat? De director general. També introduït per la preposició de. També pot reemplaçar un complement de substantiu o adjectiu en funció del complement directe o d'atribut. A veure, Emili va anar a Xàtiva, però no en visitar el castell. És a dir, tu hagués dit, però no visitar el castell de Xàtiva. I en compte de dir, no visitar el castell, introduir per la preposició de, diguem, no en visitar el castell. Tots diuen estar molt satisfets de la seva feina, però ell no n'està content, que seria, però ell no està content de la seva feina. Mireu que en tots els casos que estem mirant fins ara es caracteritzen per què? Perquè va introduir per la preposició de. Pot també referir-se a un circumstancial de lloc introduït per la preposició de. Quan nosaltres anàvem a l'estació, ells ja en venien, és a dir, ells ja venien de l'estació. Entren a treballar a les 8 i neixen a les 3, o diríem, ixen a les 3 de treballar. Tots els casos ja vos dic que està introduït per la preposició de. Pot substituir també a un complement preposicional d'objecte introduït per la preposició de. Ara no puc parlar més d'este tema. Ja en parlarem més tard, és a dir, ja parlarem més tard d'este tema. Faces el que faces, ell no se n'adona. Faces el que faces, ell no s'adona d'això. I finalment, també pot representar un complement circumstancial de causa introduït per les preposicions de o per. Si comets un delicte, en seràs castigat del delicte. Quan se separen, es va deprimir molt d'això, de la separació. Este és el cas un poquetet més estrany. El per tant, està limitat a la preposició de. I ara anem al i. En el cas de l'i, hi ha moltes possibilitats perquè no estem parlant de cap circumstància que comença per la preposició de, sinó la que siga. Primera cosa que hem de saber és que així com l'en ja hem dit que si pot anar davant es forma reforçada en, que pot apostrofar-se en més apòstrof, que si va darrere del verb és apòstrof més en, apòstrof més ens si el verb acaba en vocal o si no, guionet ne, doncs així en el cas de l'I és invariable, sempre apareixerà I. Primera cosa per la qual podem gastar-lo és referent a una determinació circumstancial de lloc introduïda per una posició que no siga de, que és el que estàvem dient. Quan vaig arribar a la festa, els meus amics ja hi eren. És a dir, ja eren a la festa. Sempre vas per este camí. Tu no hi vas per este camí. És a dir, una a la festa, amb la preposició a, i l'altra amb la preposició per este camí. Diu, també pot substituir expressions introduïdes per la preposició de quan representa el complement d'un adverbi o una locació adverbial que indica permanència o acostament. A veure, realment, més que per la preposició de, estem parlant quan s'empra damunt, davall, sota, davant. Mirem a la frase. No cal que vagis a Correus. Com que, ahí falta la separació, com que he vist molt prop de Correus, en este cas estem parlant de distància, ja te l'enviaré jo la carta. Pot representar una circumstància de manera, instrument o concurrència a una acció. Joan camina de pressa. Sí, sempre camina. Com camina de pressa? És a dir, que també pot ser una circumstància. Abans treballava en Pau, però ara ja no hi treballa. És a dir, ara ja no treballa en Pau. Són preposicions diferents.
També pot representar un complement circumstancial d'objecte introduït en qualsevol preposició que no siga de. Li costa bastant acostumar-se a la nova situació, però al final s'acostuma. És a dir, podríem dir, s'acostuma a la nova situació. Et conformes amb este sou? Doncs jo no m'hi conformaria. Jo no em conformaria amb este sou. Substituïs complements de verbs com fer-se, tornar-se, en funció del complement predicatiu. Em va dir que amb el temps es faria més ample, però no s'hi va fer. És a dir, que no es va fer més ample. Aparegué cansat. Sí, i aparegué. És a dir, sí, aparegué cansat. Finalment, acompanya els verbs de percepció, veure, sentir o palpar quan s'usen intransitivament. La frase no m'hi veig bé, que s'empra col·loquialment molt, perquè per al el verb veure o vore posem sempre la preposició i, perquè realment quan estem mirant alguna cosa, un i. I devia haver-hi més de 500 persones. És a dir, devia haver allí més de 500 persones. Bé, tot això pràcticament és tota aquesta teoria que tenim així, resumida. Preguntes. Feu cares molt serioses. És la primera vegada que vos enfronteu a aquesta dura realitat de l'Enigleri? Alguna vegada, no? Sí, però utilitzar-lo no. A veure, Jesús, que no t'escolte molt. Llegint llibres sí he vist, però utilitzar-lo no sé com. A veure, realment no és obligatori la utilització de l'I, sobretot la de l'I, perquè nosaltres podem posar la circumstància i punt. És una opció que es donen. L'en sí que normalment és més precís perquè nosaltres heu de tindre en compte que en valencià no podem sobreentendre res, com en castellà. Doncs tenim la necessitat de posar en, perquè quede clar. Quantes pomes tens? En tinc 2. Sí, jo utilitzo més l'en que l'if, Molt la bé. veritat. L'I no cal Molt abusar poc. tampoc. L'I pràcticament cap sempre. Sempre, si vols, tira-li, saps? Tampoc cal abusar perquè si no queda una oració també molt carregada. L'emprem algunes voltes i sobretot hem de tindre clar perquè en la pregunta de correcció lingüística que apareix en l'examen, si és possible posar l'I, hi ha tres opcions a triar, nosaltres tirarem la que siga més completa, en aquest cas la que tinga l'I, si cal posar-la, si no és correcte, no. A vegades ens apareixeran tres opcions, una en, una en i i una sense res, i la més correcta és la sense res, també és de veres. Molt bé. Passem al diàleg, preguntem. Repassem això i el pròxim dia ho mireu ara en calma i el pròxim dia pregunteu si de cas o què. Jo ho he intentat posar el més resumit possible, perquè en el llibre, tot i que està també resumit, però com que estan totes les línies seguides, costa més de seguir que així. Així No podem tens... veure... Digues. No, està molt més fàcil així, no? Sí, no hi ha exercicis per a exercitar, per a... Sí, ahí en el llibre crec que n'hi ha alguns, però si voleu per al pròxim dia vos en buscaré també algun exercici. Voleu que vos en posi per al pròxim dia? Per mi sí. Bé, Molt bé. Sí. per mi bé. Molt bé. No hi ha problema. Molt bé. Bé, passem ara al diàleg. El diàleg, qui vol fer el diàleg? Eva s'ha quedat un poc... Siguem voluntaris, no, Jesús? Sí, hi ha dos voluntaris. Siguem voluntaris. Este és un tema prou actual, relacionat amb el món de les finances i dels bancs. Tenim un personatge A, que és el client d'un banc, i que aneu a demanar un préstec per a comprar-vos una casa. La casa no és propietat del banc i presenteu documents per optar al préstec. És a dir, sou el client i el personatge B és l'empleat. Ve a demanar-vos un préstec que no li podeu donar. La casa no és propietat del banc, però el banc té altres opcions perquè aquest client pugui accedir a una vivenda.
les hipoteques, la nòmina, o sigui, expliqueu que les hipoteques són massa elevades, la nòmina és massa baixa, els avals no són vàlids, el banc té cases a moció de compra. És a dir, li heu de pegar la volta per a dir-li que no, però que té altres possibilitats. I justificar per què no. Eva justificarà el per què no, és a dir, serà la banquera, i Jesús serà el client del banc. El que ha d'anar amb cara de pena. Molt bé, vinga. Anem. Avant. Bon dia, Eva. Com saps, soc client del teu banc i me volia demanar un préstec. He vist una casa molt bonica i molt ampla i volia comprar-la. Aquí tens els meus papers. Molt bé, Jesús, anem a veure què has dut, què has portat ací a l'oficina. En primer Saps que per a lloc... comprar-la... Dime. Dime... No, saps que per a comprar les cases el primer que demanem és la nòmina per a fer-nos una idea de si podem consentir. Perquè suposa que estàs ací perquè per a comprar la casa necessitaràs un préstec, no? Sí, per supost. Vinc al banc per demanar el préstec i el presente els papers, que són la nòmina, com has dit. Estan les dues últimes nòmines i per si de cas tens els avals. Els A veure, meus... ara per ara sabem que les hipoteques tenen uns interessos que estan molt elevats i el preu de la hipoteca és molt cara. Jo he estat veient un poc per damunt això que m'has portat i, a veure, en aquesta nòmina estaries fent un risc d'un 80%. Aleshores, hauríem de veure si hi ha una altra opció per a tu que siga més convenient per no ofegar-te. Dius que has portat avals? N'hi havia pensat en això i he portat avals dels meus germans que han firmat per donar una seguretat perquè el banc rebre els diners del préstec. Mira, saps què passa? Que els avals estos que molt bé que tu m'has portat en aquestes ocasions tenen en la seva propietat una vivenda. Així i tot, no puc avalar el total de l'hipoteca per a aquesta casa. Doncs així, si vols que veiem una altra forma, mira, n'hi ha unes vivendes així en la sucursal que pots començar per un alquiler i un poc més tard triar l'opció de compra. Si vols pegar una ullada a veure si alguna se t'acopla, això seria també una solució per a tu. Potser ara no pot ser, però potser més abans sí que podem fer front a aquesta hipoteca. Doncs, Eva, és una solució, però no és el que jo volia. La casa que vull no és del llistat del banc, no la trobe en la que tens en el llistat i no m'agrada molt ninguna de les cases. De les cases, però d'alquiler i connexió compra, perquè n'hi ha dos llistats. Està ICE i a banda està el de compra. Que potser per aquesta quantitat de diners o molt menys trobes unes altres vivendes que se poden acoplar i és molt més fàcil la tramitació de la hipoteca. Te pots beneficiar inclús d'algunes subvencions que donem per a l'adquisició d'aquestes vivendes i pots estalviar molts diners. I potser és una casa en moltes més qualitats. Si vols em deixes els llistats i els revise a casa. Sí, si vols, mira, fem una cosa, jo t'es dit, quedem d'ací 2 dies, es veiem tranquil·lament, em dius si pots optar si t'agrada alguna de les que hi ha i tornem a valorar
tot el tema de l'hipoteca per a veure si puguem arribar a alguna Anem acabant. solució. Molt bé, doncs, Què creus? fins i tot no sent possible en la meva nòmina i avals comprar la casa que m'agrada, revise la teua proposta i parlem la setmana que ve. Et pareix Molt bé? bé, Jesús. Me pareix perfecte. A la setmana que ve ens veiem. Molt bé, gràcies, Eva. Adeu. D'acord, va ser una gran banquera, Jo crec que... Molt dura, però... Me quedé Pobret. sense la casa. S'ha quedat sense la casa, pobret. Però tu t'ha convençut o no? No, me'n vaig al banc del costat. Escolta, que jo te parlava en veu de pena i tot, per veure si entraves. Molt bona comercial, molt bona comercial. I Jesús, de totes maneres, s'havia d'haver-se enfadat una miqueta més, Pareix que ho has... Avui estaven relaxats, Sí, sí. No, però No, Eva, no m'eix la veu per a queixar-me. sí, Eva sí que està molt bé en el paper, d'això, d'anar bandejant, d'anar esquivant, ella sí que s'està molt bé. Cosetes que tenim. Recorda, Jesús, el pressupost, que altra vegada entra per ahí. El per, recordeu que no sempre és per, sinó a vegades és per a si és de finalitat, i en aquest cas serà per a demanar el préstec. Després hi ha una altra forma verbal també, que és perquè el van rebre, i és perquè el van reba, no és infinitiu, és perquè el van rebre. I Eva potser tinga més faltes, perquè també ha parlat més, ha fet estructures. Per exemple, avui has emprat molt el vorer, i és vore o veure, però no vore, ha aparegut. L'aixina i tot emprarem així tot, que és una millor solució. I el pronom en s'ha aparegut una vegada dius n'hi ha unes vivendes, que realment hi ha unes vivendes, perquè l'en no està substituint a res. I en un altre cas has dit n'hi ha dos llistats, que ahí sí que té una funció, però recordeu que el hi ha és impersonal i per tant és igual en singular que en plural. Després te pots beneficiar, recorda de reforçar aquest pronom, que és et pot beneficiar. Viviendes no, sinó vivendes, i me pareix perfecte, no, em pareix perfecte. I després també que ha aparegut dos voltes el per un alquiler, un lloguer. Ai, sí. Això ha aparegut dos voltes. De totes maneres, la construcció de les frases bé. Heu d'intensificar una miqueta més els connectors. Eva va sobrar de connectors, però esta vegada no n'ha posat massa. També intenteu que en la parla també hi hagi connectors, no sols en la teoria, en l'escrit. I bé, l'heu de fer bé, però ja dic, jo a Jesús m'agrada més forçadet. I Eva ha estat d'ocasió. Normalment el banquer no està enfadat perquè com té la paella pel mànec, saps? Pot anar, i bé, de totes maneres has de fer molt bé els arguments. Bé, ho deixem així, confiem que la setmana que ve tinguem més audiència, que si no vos tocarà batallar també amb el diàleg. Vos enviaré algun exercici, no sé si ara o el triaré demà, perquè avui vos enviaré tots els exercicis, també el vídeo de la sessió i una miqueta la documentació que hem corregit, però segurament aquest exercici el miraré amb més calma i demà vos l'enviaré. No serà tampoc molt llarg per no carregar-vos. I això, els que no esteu, animeu-vos, no està tot perdut, podem recuperar tot el temps perdut i tornar altra vegada a escriure, que pel camí s'ha quedat allí gent. I hi ha gent també que jo ho sé perquè m'ho han dit que està amb la grip esta famosa. Bé, la setmana que ve ja no hi ha grip per a ningú. Esteu tots i totes així. Acabeu bé la setmana, que estem acabant esta primera setmana normal de l'any, i recordeu-vos, com vos deia, de dimecres a les 5:30 d'estar per així. Vinga, acabeu bé la setmana. Adéu. Gràcies. Molt bé, igualment. Adéu.